Cosa perquè aquest dimoni no vingués sempre a tirar-los pedres a baix. Llavors va aparèixer un àngel i va encadenar totes les roques. Es diuen roques encantades o encadenades. Va encadenar totes les roques de la muntanya i va marxar. El dimoni va venir, va veure les roques encadenades, s'avorria, va anar a un altre lloc a tirar roques. Els camps de Pallarols van estar tranquils per sempre més. Sí, però... No, és una senyora amb barret. Va, veniu a fer la foto que hem d'anar a dinar. On va la foto? Amb vosaltres els camins, les excursions, els llocs, tots els detalls que hem anat trobant en cadascun dels racons del nostre parc. Llavors, per tant, penso, hi havia una persona que més o menys havia comentat el seu interès, crec que sí que pot servir i que ens pot portar amb ajuda o sense ajuda, i que pot d'alguna manera tutoriar aquests voluntariats de sortides a la natura. Vam començar fa molts anys
ja fa corpus per diverses persones que abans que nosaltres han fet aquesta tasca, entre elles no vull deixar-me el Toni, però la vida evoluciona, la vida continua endavant. No em queda més que insistir en donar-vos moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots.